A mi em vas dir que hi havia bons viatgers i viatgeres a Sant Joan d'Espí. Tant, són els més valents. Jo encara no he vist ningú que mereixi venir. Però si són els més intrèpids i els més atrevits, capitana. El mar és molt exigent. No ho entenia. Senyora Fernanda de Magdalenes, segur que sí que hi ha algun sant joanenc o sant joanenca que estigui preparat per formar part de la tripulació. Ja no ens queda temps. Sí que n'hi ha de temps. I tant que sí, encara ens queda la festa de comiat. Sant joanencs i sant joanenques, ja tinc la solució per acabar de triar la nostra tripulació. És molt important que com a súbdits fidels i futurs grumets, vingueu a la meva festa de comiat el proper dimecres 22 de febrer a 5:45 de la tarda a la plaça del Mercat de les Planes. Oh, serà una festa meravellosa, màgica! I tant, màgica! Perquè amb la sorpresa que tenim preparades, la màgia serà la protagonista! Cap viatge té sentit sense una mica de màgia. Ben dit! Així doncs, si voleu veure un bon truc de màgia, no hi podeu faltar. Ei, un moment, que ja no queda temps! Ho teniu tot preparat? I vosaltres, ja heu fet la maleta?